És el cel que teníem avui matí a Sineu, a l'interior de Mallorca, en plenes festes. La temperatura ara ja arriba a pujar per damunt dels 30 graus. Després d'una matinada amb una mínima que ha baixat fins als 17. Una situació, com veus, del cel pràcticament net. Arribaran alguns núvols alts avui cap vespre a tot estirar. El vent bufa de component est, es fluix com a molt avui. Ha arribat a bufar fins als 25 km per hora. Dels 30 graus de Sineu anam cap als 28 graus de Samesquida. Avui matí la situació era tranquil·la. A la mà, marejol, amb ones que s'atracaven al mig vetre. Una situació que està marcada per la tranquil·litat de moment. De cada vegada el vent de component est se reforçarà una mica més. Així tot, la situació a la mà no serà massa complicada. El cel destapat i la temperatura que a l'interior de Menorca avui ja s'atraca una altra vegada als 30 graus. I tornem a Mallorca. Així teníem el cel des de Marratxí avui matí. A primeres hores el cel estava pràcticament net, encara amb bona visibilitat. Atenció, perquè aquestes properes jornades la situació canviarà una mica. Arriba pols en suspensió i aquest cel començarà a estar ja una mica enterbolit avui cap vespre. Bon dia. Comença la setmana amb una situació tranquil·la. Avui sí que al matí hem tingut núvols alts a Eivissa i a Formentera, estones una mica més espessors. Aquests núvols a poc aniran arribant en alguns indrets de Mallorca en conjunt per a tranquil·litat i una progressiva pujada de la temperatura. Ara ja a l'interior de Mallorca el termòmetre indica 33 graus. De moment, unes mínimes que continuen una mica frenades. Així tot, per exemple, avui cap a Esquer Marí, a Formentera, el termòmetre ha pujat fins als 23 graus, també 23 graus, la mínima registrada a Vila, 17 a Sant Joan, encara ben fresqueta. A punts de Mallorca teníem entre 16 i 17 graus cap a l'interior, aquests 22 graus ja més suau a Banyalbufar, també cap a la zona de Porta Pi, una mínima de 22 graus, i també era suau, 23 graus a Cala Ratjada. Pel que fa a Menorca avui, de matinada, temperatura que baixava fins als 17 graus, d'Aló o també cap a Ciutadella, en tenim un mínima de 18 graus, de nau la desmarcarà. Veiem imatges d'aquestes darreres hores per fer-nos una idea d'així com han tingut el matí. El sol sortia amb el cel totalment destapat en aquesta imatge de la badia de Pollença i fixeu-vos en la situació marítima totalment tranquil·la. A Eivissa, primeres hores, cel totalment destapat, també des de Cala Bona. Sortida de sol, ens deien, des de feia setmana, una setmana que no era tan neta, sense núvols. Una altra imatge des del moll de Pollença per fer-nos la idea del cel totalment net, sense núvols, d'avui a primeres hores, igual que Bunyola, amb un dia lluminós. Una altra imatge des de Palma. Dins la badia, la situació a la mà era molt tranquil·la. De fet, a primera hora, les ones no arribaven a un pam. Imatge des d'Esquelofondo, a Menorca, cel totalment destapat, també el que ho fa. I una altra imatge des d'Estrenc. La situació a la mà totalment tranquil·la. I aquesta darrera imatge ens mostra com avui matí des de Sant Tomàs ens podia veure aquests cirrus, uns sinus, amb una mica d'iridescència. És el temps passat, ara veiem com ho tenim en directe, uns quants punts de contacte. En aquest cas cap a la Sabina. A la Sabina ara, com veus, el cel està pràcticament destapat. Bufa una mica de vent, és de component est, del nord-est, ara 70% d'humitat i la temperatura que ja s'enfila fins als 28 graus. De la Sabina ara anem a Menorca. De moment a Ciutadella també trobam el cel ara net, temperatura que ja s'enfila fins als 29 graus. El vent és del nord-est amb un 50% d'humitat. I d'aquesta imatge de cel net de Ciutadella cap a Palma. De moment també a Palma trobam el cel net, bona visibilitat, 31 graus de temperatura i bufa un poquet d'embat. Les imatges del Meteosat ens mostren aquesta arribada de núvols que sobretot teníem avui a primeres hores cap a la zona d'Eivissa i de Formentera. En alguns casos una mica més espessors. A poc van progressant cap a Mallorca i de fet avui cap vespre podran tenir ambient un poquet més variable. En molts sectors de Mallorca a darrera hora arribaran alguns núvols també un poquet més espessors cap a Menorca. De moment una situació que estarà marcada per la tranquil·litat. Fixeu-vos, en superfície demà tindrem aquesta situació de baixa relativa cap a la zona del sud d'Eivissa i de Formentera. Aquesta llengua d'aire càlid que ha d'anar progressant una altra vegada cap a la zona de la península, però també especialment afectant bona part de la Mediterrània Occidental. En conjunt, dimecres a migdia, pantà baromètric a l'entorn de l'arxipèlag de la Mediterrània Occidental i de cada vegada aquesta progressió d'aquesta llengua d'aire càlid que farà pujar la temperatura les properes jornades a l'arxipèlag. Temperatura prevista a 1.500 metres. Estarà marcada per aquest ascens, sobretot just per a mitjans de setmana. Una temperatura que anirà pujant fins als 24 graus, especialment demà dimarts,
també dimecres. A partir del cap de setmana comença a davallar, just en l'entrada de vent de component nord, que dissabte i diumenge tornarà a dominar el temps a l'arxipèlag. De moment, avui hora baixa, progressió de temperatures, aniran pujant una micona a tot l'arxipèlag, 30 graus de màxima a punt de les Pitiuses, 33-34 punts de Mallorca i també 30 a punts de Menorca. El cel, a poc s'anirà tapant una mica en alguns redols de Mallorca. Fins i tot podrien caure 4 gotes en aquest sector, molt poqueta cosa. En conjunt a Menorca, situació tranquil·la, amb el cel pràcticament destapat bona part del cap vespre, qualque nigulat a darrera hora. Pel que fa a demà, temps bastant tranquil, a Eivissa i a Formentera, alguns núvols alts, estones al qual el cel una mica enterbolit, i també, atenció, aquesta pols en suspensió, que farà que tinguem el cel una mica brut, enterbolit en alguns casos. El vent bufarà de component est, entre llevant i greial, i la situació de temperatures serà de pujada. Especialment demà, aquesta pujada la notarem cap a la zona del ponent i també del sud-oest de l'illa d'Eivissa, en aquest redol 34-35 graus de temperatura màxima. A Mallorca també intervals de núvols alts, estones al cel un poc més cobert i també presència de pols en suspensió. Temperatures cap amunt, 36 graus màxima de Palma, també cap a la zona d'Inca, pujaran en molts redols de la serra i també del Reguer. En conjunt vent de component est, amb qualque cop moderat. I, com dèiem, a punts de Menorca també arribarà aquesta pols en suspensió, calitja, mala visibilitat i també alguns núvols prims. Temperatures a l'alça, 31 graus màxima, per exemple, cap a Es Mercadal, una mica més elevada, sobretot cap a la zona del ponent de l'illa i també cap a la zona del nord, 34 graus, per exemple, demà màxima que esperam cap a Ciutadella. La situació a la mà no serà massa complicada, en conjunt vent de component est, de força 3 a 4 al redol, sobretot de l'est de l'arxipèlag, en conjunt en aquest redol, àrees de maró, a les zones a recer en aquest vent de component est, tindrem marejol. Situació per aquests propers dies, que estarà marcat sobretot per la tranquil·litat, moltes ullades de sol dijous, també divendres, dimecres quedaran restes de núvols i encara tindrem una mica de vent de component est, que serà el protagonista, però en conjunt, a partir de dijous, la situació a la mà serà tranquil·la, a l'espera de l'entrada de vent de component nord, a partir de divendres, que sobretot dissabte i diumenge farà baixar la temperatura. Així tot, aquests propers dies tindran calor, amb l'avís groc activat ja per l'Agència Estatal de Meteorologia en molts sectors de les illes i màximes que se tornaran a enfilar una altra vegada per damunt dels 35 graus. Bon dia.